Benvinguts un diumenge més a Mosaic. Començam, com no podia ser d'altra manera, amb la peregrinació de la diòcesi de Mallorca cap a Roma i tot amb motiu de la inauguració 700 anys de missió, l'exposició sobre l'obra i la vida de Ramon Llull. Ramon Llull, el mallorquí més universal, escriptor, pensador, místic i missioner, el doctor il·luminat. Al llarg de 2016 hem volgut apropar la figura d'aquest personatge tan il·lustre en el setè centenari de la seva mort. Després d'un any ple d'activitats al voltant de la seva figura, al novembre conclou el seu any. Per tal motiu, la diòcesi de Mallorca va presentar a la Casa de l'Església 700 anys de missió, una exposició que té lloc a Roma fins al proper 20 de novembre per apropar la figura del Beat i la seva immensa obra. Cap en el final hem pensat que havia de ser el moment de sortir a fora. Sortir a fora per mostrar a Ramon Llull, ell que va ser un dels personatges o una de les persones que més a dins aquella edat mitjana va circular per tot el que era el nostre món conegut, la Mediterrània i Europa. Ja diria que quasi se va fer el camí invers de pensar què és el que se vol dir, què és el que se vol ensenyar i després crear els mitjans artístics, estètics, de peces amb el qual explicar-ho. No? I aposta, com ha assenyalat, l'importància de comptar amb un dissenyador, pintor, escultor, etc., com és en Falconer, per dur a terme aquestes coses. Alhora, s'organitza una peregrinació des de Mallorca per assistir als diferents actes al voltant de la figura de Ramon Llull que es portarien a terme a la Ciutat Eterna. Acompanyats per l'administrador apostòlic Monsenyor Sebastià Taltavull i per diferents autoritats civils, la nodrida representació mallorquina va estar present en l'Audiència General de tots els dimecres que el Sant Pare realitza a la plaça de Sant Pere del Vaticà. Santo Padre, los visitantes y peregrinos de lengua española que participan en esta audiencia desean manifestarle cordialmente sus sentimientos de filial afecto, que acompañan con sus fervientes oraciones por vuestras intenciones de pastor de toda la Iglesia. ¡Papa Francisco! ¡Un beso desde España! Saludo cordialmente a los peregrinos de lengua española, en particular a los grupos provenientes de España y Latinoamérica, que,
Que la firmeza humilde de nuestra fe nos haga testigos valientes de Cristo y portadores de reconciliación, unidad y paz en el mundo. Que Dios los bendiga. Mossèn Gabriel Ramis, postulador de la causa de canonització, Txelo Huertas, presidenta del Parlament de les Illes, Miquel Ensenyat, president del Consell de Mallorca i Josep Claverol, director general de Relacions Institucionals del Govern, han saludat personalment el pontífex i li han traslladat el seu interès per la figura de Ramon Llull. El papa Francesc, a la vegada, ha demostrat el seu coneixement damunt el missioner mallorquí i el seu interès perquè la causa de canonització arribi a bon port en breu. Yo traigo un facsímil del rey Jaime I, un testamento del rey Jaime I. Gracias. Le traigo un libro sobre la tierra de Ramon Llull. La nit va tenir lloc al Palazzo de la Cancelleria l'inauguració de l'exposició 700 anys de missió. Jordi Gaià va ser l'encarregat d'iniciar l'acte amb una conferència on va acostar la vida i obra de Llull. Ramon Llull, término de misión, de predicación, 500 años de misión, ha aparecido en la historia a fragmentos. Nosotros creo que podemos reunirlo, darle estabilidad en este concepto de misión o de predicación, sobre todo en este proyecto. En este proyecto de crear espacios de libertad, espacios de fe, espacios escatológicos, que hagan que la historia pues, se acerque cada vez más a un final feliz. No porque seamos medio ilusorios, sino porque es lo que la fe, lo que la esperanza, en el motivo y en el precepto que Dios ha dado a la humanidad de conocerlo y de reflejar realmente sus dignidades y sus perfecciones. El sentit de les paraules de Ramon Llull donarà pas a una comprensió més profunda i convincent que només, com he dit abans, es verifica en l'amor. Fins al punt d'arribar a dir, quan apareix el conflicte per falta de comprensió ideològica, si no ens entenem en les paraules, diu ell, entenguem-nos en l'amor. Crec que aquesta és la gran lliçó que pot donar la nostra societat d'avui, tan difícil d'arribar a una comprensió entre uns i altres. Seguidament, els assistents van poder visitar l'exposició realitzada per l'artista mallorquí Jaume Falconer. Hemos intentado, he intentado dar una visión artística de estos diferentes aspectos. Hay una revisión de lo que sería la iconografía lulliana desde el mismo momento de que Ramon Llull vivió, que sería desde el Breviculum, ilustrado también una parte con lo que sería el Atlas de Jafuda Cresques para ilustrar sus viajes, que son muy importantes en la obra de Ramon Llull. Y posteriormente hay una interpretación, por una parte artística y por otra parte de una iconografía en que se pueda entender lo que era la obra compleja de Ramon Llull. Y finalmente, en esta sala que hablamos de reflexión, lo que sería diálogo y convivencia. Hoy mismo el Santo Padre ha hablado de este concepto y ya Ramon Llull hace 700 años hablaba de exactamente lo mismo, diálogo y convivencia entre religiones. Entonces hay una sala que creo que clarifica muy bien el hecho entre lo que sería el gentil y los tres sabios, entre lo que sería la cultura judía, la cultura cristiana y la cultura árabe. Entonces hay este diálogo en esta sala reflexiva para acompañarnos hacia el futuro. Jaume Falconer i Jordi Gaià realitzaren una visita guiada per les diferents sales. Els visitants pogueren conèixer de primera mà la figura de l'il·lustre mallorquí i profunditzar en la seva obra. Ahora bien, la figura de l'árbol, espectacular además por su reproducción que el artista ha conseguido, es este de aquí. Es este de aquí que reproduce el árbol de Cienci.
el árbol de ciencia, que es una especie de enciclopedia. Una especie de enciclopedia donde Llull, en la figura del árbol, va comentando otra vez toda la escala del ser. Y como ven aquí, el libro de la ciencia, el árbol de ciencia, tiene 14 libros, ¿verdad? Que son los 14 más o menos índices. El árbol tiene siempre unas mismas raíces, que son las dignidades de Dios, digámoslo, a través de las cuales Dios ha creado el mundo, ¿verdad? Y el árbol después tiene sus 7 partes, raíces, tronco, ramos, hojas, flores, frutos, y cada uno de los estadios del orden de la naturaleza se pueden estudiar siguiendo el mismo esquema. Esa es una idea lulliana, digamos, que el artista ha conseguido plastificar de una manera perfecta. Dijous, la peregrinació diocesana va visitar l'església de Sant Jaume i Montserrat de Roma, on l'administrador apostòlic de Mallorca, Monsenyor Sebastià Taltavull, va presidir una eucaristia, acompanyat dels sacerdots i dels fels presents a la capital italiana. És un goig poder celebrar junts aquesta eucaristia amb aquest ritme que portam de donar a conèixer el Ramon Llull, acompanyats per ell, acompanyats també per tota aquesta aventura de la seva fe, per donar-la a tothom, donar-la a conèixer a tothom, que és el que també nosaltres avui hem de fer i hem de seguir fent en tot moment i en tota circumstància. Venim a escoltar la paraula de Déu. Aquesta paraula de Déu ens ha d'alimentar, ens ha de donar força per tot aquest dia i per la nostra vida. I celebrar en goig l'Eucaristia també és per nosaltres avui el més gran que ens pot succeir en aquest dia. Trobar-nos amb Jesús, que és el més fonamental, el que ens encoratja més i ens omple de sentit la nostra vida. A continuació es van dirigir a l'ambaixada d'Espanya davant la Santa Seu, on l'ambaixador, Eduardo Gutiérrez Sáez de Bruaga, els va rebre i mostrar les magnífiques estades d'una de les ambaixades més antigues del món. Para mí es una enorme satisfacción el tener aquí a este nutrido grupo de españoles y también de militares latinoamericanos. Esto demuestra que esta embajada no es solo una reliquia histórica, sino que es una embajada viva que está abierta a él, por supuesto, a todos los españoles. Y debo decir que para mí es un honor muy especial tener aquí a la presidenta del Parlamento Balear, al presidente del Consell de Mallorca, a Monseñor Taltavull y a todos sus acompañantes. Ayer estuvimos en un acto magnífico en el Palacio de la Cancillería de presentación y de una exposición y una disertación previa sobre Raimundo Lullio, y todos efectivamente estamos remando en la misma dirección, que es conseguir que su santidad le sea reconocida, ¿no? Ramon Llull, 700 anys de missió, la seva vida, la seva obra, el record i l'exemple que perduren en el temps a través dels segles, tot això concentrat en aquesta impressionant exposició. I d'aquesta exposició estarà present fins al 20 de novembre. I de la Ciutat Eterna tornem cap a Palma i ara vos volem parlar de la tasca que realitzen els voluntaris de la Pastoral de Salut. Una tasca que consisteix en fer companyia als malalts que ho necessiten, però també necessiten més voluntaris per aprendre aquesta tasca. Pastoral de la Salut, compromeses de fa tant d'anys en la seva causa, ens obre les portes de l'Hospital de Son Llàtzer per conèixer el grup de voluntaris que acompanyen els malalts i com és el seu dia a dia. El voluntariado consiste en el acompañamiento a los enfermos.
hay muchos enfermos que necesitan compañía, muchos, muchos. Hay mucha soledad y más no te das cuenta hasta que no llegas a un sitio de estos y es cuando te das cuenta la soledad que tiene el enfermo. Entonces, pertenecemos al Obispado de aquí de Mallorca y es un movimiento de acompañamiento a todos los enfermos de la religión que sea, cualquiera. Venimos solamente a acompañar al enfermo, a la persona. En la trobada amb el malalt, la seva família, amb els professionals de la salut, es cerca acompanyar i potenciar una cultura més sensible front del dolor, al sofriment, a l'agonia, mitjançant l'acompanyament i l'escolta. No se trata ni de tener, no sé, solamente con darles la mano, escucharlos, que es lo principal, escucharlos. Jo porta moltíssim fer voluntariat i entres a dins una habitació amb problemes teus i els oblides perquè veu que aquella persona necessita que li feis una rialla, que li xerris un poquet, que li agafis la mà i que siguis un poquet amb ell. Porque ellos hay veces que necesitan hablar y a lo mejor con las familias no se entiende o que no quieren hablar y entonces encuentran con nosotros, no sé, algo que se abren a nosotros y es una cosa que es, recibimos mucho el estar aquí con ellos. Ya no es el... Hay veces que nos preguntan, pero bueno, ¿y vosotras qué tenéis? Pues no, no tenemos nada, somos normales igual que todos, pero recibimos mucho. Una pastoral que es realitza en equip i compta amb persones preparades i identificades amb aquest servei. Realitzar el voluntariat a les institucions hospitalàries requereix una formació específica, contínuament actualitzada. Jo personalment m'ho va proposar na Maite González. Me va dir que estaven començant en la pastoral a organitzar un voluntariat. La vaig conèixer a la Port Singular i me va dir m'interessaria que t'hi apuntassis. Ho vàrem provar, hem fet un curs que m'ho reciclen cada any i el seguim fent. Bueno, solamente se necesita que, bueno, que no lo digan, que no lo digan, que nos llamen y no lo digan. Y luego preparamos, hacemos un curso que empieza en septiembre y es prepararlos para cómo tienen que tratar al enfermo, porque hay muchas cosas que se tienen, nos tienen que preparar. Y nada más esto. Y luego ya empezar. Aunque empiecen el curso, pero ya empezar ya. Casi cada any o dos mos canvien el professor que mos dona el curs i estàs veient com més ho fas que menys saps, que hi ha molt per aprendre. I t'aporta moltíssim. I la gent que comença nova, malament no tingui intent de fer voluntariat ara, si fan el curs, t'enganxa. Una pastoral humanitzadora i en aquest sentit sanant, que despertin els destinataris energies per lluitar contra la seva malaltia i els ajudi a trobar serenitat i pau, en descobrir que la seva realitat humana és més gran que la malaltia que els afecta. Oberta també a les situacions de pluralisme cultural i religiós dels malalts, familiars i treballadors. Mos tracta també com tractar malalts pal·liatius, mos ensenya com parlar amb els familiars, que de vegades necessiten més companyia, el cuidador, que el malalt ja té, l'assistència sanitària. Bé, nosaltres no interferim per res en el personal sanitari. Nosaltres acompanyem. Jo és que hi ha vegades que moltes persones diuen és que jo no sé com podeu, jo no puc anar a un hospital, però bé, jo sempre dic que tots, tard o temprano, ens hem de veure aquí. I és bé el entrar, no sé, persones que no les has conegut nunca en la vida i te reciben, quan ja vienes dos o tres vegades, te reciben amb aquesta alegria i, bé, és una cosa que... Moltes vegades els cuidadors es queden amb el tema, és companyia, i poder sortir en el passillo i t'agafa i t'abraça el cuidador, perquè és que necessita aquell moment que davant el teu malalt no pot plorar i en tu sí que ho pot fer. Entonces, més que res, de vegades, et se presència més que les paraules. És molt humà i és una cosa que te llena de paz i és una cosa que jo sé, jo... És el que jo sento, jo és el que jo sento. I poder transmitir-les a ells tot l'amor i tot el que llevo dintre és el més bonic del món i quan te lo agradecen... Són dues horetes a la setmana que t'ho plantegues i tots els tenim, si ho volen fer, i agrada. Sobretot has de venir de gust. No mos costa pena els que són voluntaris, al contrari. Si estàs una setmana que no pots venir, te fa falta.
te falta algo. Des del respecte i la llibertat ofereix el voluntariat pastoral de la salut com un servei que té com a finalitat fonamental despertar, avivar i mantenir la fe i altres valors espirituals en els malalts per mitjà de l'escolta i la relació d'ajuda. Anima't a formar part d'aquesta gran família del voluntariat de pastoral de la salut, saber escoltar i acompanyar la millor medicina per a l'ànima. I ara és el moment de conèixer la casa mare de la congregació de les Germanes Agustines de l'Empar, a Palma, de la mà de Sor Margarita Trujols. Avui coneixerem la casa mare de les Germanes Agustines de l'Empar. Es troba en un cèntric carrer de Palma i ens obren les seves portes per conèixer una mica més la història de la seva congregació. Me llamo Sor Margarita Trujols. Soy religiosa agustina, hermana de l'Empar. Están ustedes en la casa madre de la congregación, fundada por el siervo de Dios Sebastián Gili Vives, natural de Arta, en el año 1859. Pasen y verán la capilla, lo primero de todo. Nuestro fundador compró esta casa en 1875. Y en 1883 ya se bendijo. Es una capilla, todos los santos que hay en las paredes laterales son santos de la orden agustiniana, en la que no puede fallar Santa Rita. Y después, lo principal en el retablo, la Virgen de Consolación. A ambos lados está San Agustín y Santa Mónica. Luego está San Sebastián como patrono de Palma y patrono que él llevaba también su nombre, y Santa Teresa de Jesús, que era patrona años más tarde, cuando esto funcionó como colegio, era la patrona del colegio. Aquí está la sepultura donde descansan los restos de nuestro fundador. Estuvo en el cementerio de la ciudad hasta el año 1946, pero deseosas las hermanas de tenerlo más cerca, pidieron permiso para trasladar sus despojos, sus restos, a la capilla. Y aquí descansan los restos de nuestro estimado fundador, Sebastián Gili. Sor Margalida guarda en cura tota classe de records del pare fundador, a més d'organitzar les diferents peces que componen el museu de la congregació. Estamos en las habitaciones en las que estaba, diríamos, propiamente don Sebastián. Ese cuadro que representa a dos hermanas del Amparo asistiendo a un enfermo, al principio pensé yo si era del año del cólera, de 1865, pero luego, al estar mirando, vi que no podía ser, porque junto al enfermo hay un niño y una mujer, por tanto no podía ser,
del año del cólera. Entonces seguí buscando y fue un cuadro que pintó Juan Mestre en el año antes del cólera y fue a una exposición a Madrid y ganó una medalla de oro. Y aquí, pues era como diríamos su despacho, entre la cantidad de libros que hay en la casa, encontré una lista con libros que él ponía, libros en la estantería de Palma, tal, tal. Y entonces, entre tantísimos libros, pude recoger algunos y los coloqué aquí. Este cuadro pequeñito de aquí arriba, este estaba en todos los comedores de la congregación, en los comedores de las hermanas. Esta es una foto de cuando celebró, diríamos, cuando lo ordenaron sacerdote, está joven. Y aquí, esta pequeñita de aquí, es la capilla del obispado de Ibiza, del Palacio Episcopal de Ibiza, que fue donde fue ordenado sacerdote él, fue ordenado en Ibiza. Aquí hay una medalla, esta medalla de aquí, es la medalla que concedió el ayuntamiento en 1865, que fue el año del cólera, y las hermanas atendieron a los coléricos. Tres de ellas murieron víctimas del contagio. Este es el archivo donde se guardan los documentos suyos, originales. Este cuadro es muy importante, porque es bordado, está hecho todo realce y todas las palomitas y las figuritas, todo está hecho, diríamos, al aire, y tiene, según los expertos y entendidos en estas cosas, tiene es de un grandísimo valor. Ara ja coneixem millor la casa mare de les germanes Agustines de l'Empar, residència d'estudiants, lloc d'oració i una casa amb molta història al centre de Palma. I fins aquí el mosaic d'avui. Nosaltres tornem, com sempre, el pròxim diumenge. Això sí, sabeu que si teniu qualsevol consulta, teniu durant la setmana les xarxes socials del Bisbat de Mallorca. No vos oblideu de somriure mai. Ens veiem.